Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Doncs per començar, què farà falta? Felpudo, com el nostre rei Felpudo VI. Farà falta això. Això és una esteria pels peus de quan entres a casa per treure't els cagallons de cabra de les botes. En venen de molts tipus. Hi ha algun que posa benvingut a la República Independent de casa meva, bon Nadal, welcome to my home, coses d'aquestes. Aquests no. Compreu aquest que és totalment llis. A vegades costen de trobar. Jo vaig trobar el xino, crec que em va costar 7 o 8 euros, i amb això fas més cereal que el que pot donar tot Ucraïna a un estiu al segle XVIII. Llavors és com finíssim. És com fibra de coco. Llavors això al final el que s'ha de fer és estallar per aquí darrere, i hi ha gent que ja directament agafa això, ho talla i ja juga. No, aquí no som uns cutres. Això ho tallarem, li farem una base de MDF i ho decorarem amb els murs que veu veure a l'episodi passat, d'acord? Amb murs de pedra, que personalment és el que més m'agrada a mi. I li fotrem una porteta i algun detall en 3D i veureu com queda de putíssima mare. Doncs bueno, comencem fent mesures i tot, i quan tinguem això tallat i la base, comencem a fer la resta de coses, Doncs bueno, ja tenim la base de fusta, marquem el quadrat on anirà el camp de conreu, 10 centímetres per 14, és el meu cas. Podeu fer llargs, podeu fer curts, el que sigui. Aquest exemple el farem amb murs de pedra, però si volguéssiu ho podria fer amb murs de fusta, Llavors, bàsicament, tenim això. Agafem l'estrella aquesta de coco, i el que hem de fer és agafar, podeu marcar amb un llapis, i bàsicament és 14... Buah, es veu que flipes, 10... Va aquí. Bueno, una mica sí que es veu. I 14... Tireu la línia. Tireu la línia, I ara amb un cúter ho tallem. Opa, que es mou tot. Ho peleu una miqueta. És com així, ja podríeu jugar. Però així queda supercutre. I veureu que amb dues tonteries, que és com, veieu? Queda així. Doncs el col·loqueu una mica més centrat, i ara el que s'ha de fer és anar construint un mur de pedra al voltant d'això, amb els clàssics maons aquests, Doncs anirem amb cola blanca col·locant-los per aquí, sense enganxar això. Per què? Perquè això està bé que sigui com que es pugui treure, sobretot per pintar això. Llavors anirem fent tot això, decidirem on anirà la porta, que en el meu cas la porta anirà aquí, i res, anar construint. Ara faré un timelapse, això el mateix. Això fa 0,5 per 1,5 per 0,5, Ho texturitzarem amb el clàssic Macarena, i anirem col·locant amb cola blanca, perquè no s'enganxi això. Doncs res, ara farem un timelapse a com ho vaig col·locant tot.
Vale, doncs, com veieu, ja hem fet la primera cantonada. Llavors, en principi, deixaríem eixugar això, vale? Perquè d'aquesta manera això no s'enganxarà aquí, perquè si no s'enganxarà no ho podeu treure, vale? No es podrà pintar bé. I volem que vagi bastant encaixat, però bueno, si no, si voleu, com tampoc ha d'anar perfectíssimament, ja podíeu anar seguint la línia i anar construint. Vale? Llavors, el que és aquí, deixarem una porta, vale? Ja us ensenyaré com fer-la. La resta ja pot anar amb pedretes, vale? Tot això d'aquí. I res, doncs seguim construint. Doncs bueno, ja tenim bàsicament això gairebé fet. Aixecarem una tercera fila, vale? No sé si farem de 2 o 3 mil·límetres per com rematar tot o si aixecarem un altre mur. El que sí que per fer la porta hem de fer dues peces que fan 2 centímetres d'alt per 2 per 0,5 per 0,5, vale? Que això serà per fer el que és com les pedres que aguantaran la porta, vale? Llavors s'agafa, es fica per aquí cola blanca igual i ho posem que quedi recte, vale? Es podria mirar de fer també amb el tema de marcar els maons, com vam fer a les tenques, però no m'acaba de molar. Així m'agrada bastant més. Vale? Doncs ara això ho deixarem que s'aixugui, comprovarem. També és com si veieu, tenen com tendència a fer una mica de panxa, aquests maons, perquè no tenen com cap cosa recta que faci servir com a guia. Llavors sempre millor que quedi com cap en fora que no cap a dintre. Per què? Perquè cap a dintre farà que el camp no encaixi, vale? Però cap a fora, bueno, no passarà res. Simplement és una mica estètic, però al final veureu que no es veurà gaire. Vale? Doncs deixem que s'aixugui i quan estigui sec continuem. De fet, mentre s'aixuga farem la porta, vale? Agafem un pal d'aquests de cafè o fusta de balsa, mesurem fa 2,5, vale? Llavors és com, tallarem la punta aquesta, fora. Tall recte, veieu? Llavors ara marcarem 2,5. I en farem 2, vale? O sigui, marquem a 2,5.
i marquem a 5. Vale? Llavors tenim com ja... podeu fer una mica més gros fins i tot perquè acabi encaixant. Opa, Déu. Ara millor. Llavors el que farem, com això poder és molt gros, el tallarem una mica amb el cúter. Vale. Busqueu una fusta i talleu a sobre, vale? I això ho partim en dos. Ara com ho faig. Vigileu, Feu el clàssic de retocar una miqueta la fusta. Poder per això sí que és millor, bueno, ho podeu fer més gruixut. Jo ho he volgut fer una mica més petit. El que he fet fins i tot és que m'he comprat uns palets que eren molt grossos, però els antics que tenia eren més petits. A veure si en trobo algun. Ah, mira, aquests al Bon Preu. Els tallarem una mica. Ara m'agrada més aquest. No és tan gruixut com l'altre. De fet, els del Bon Preu trobo que la fusta és més tova que la del proveïdor asiàtic. Llavors jo gairebé sempre els compro allà. El que passa és que els del Bon Preu són massa... I veieu que es tallen com molt més fàcil. Però bueno, res. Farem una miqueta així. I ja muntarem la porta. Vale, la porta. És 2,5 per 2,5. És com un quadrat. Vale, llavors farem que encaixi dintre. Vale. Llavors és com aquests petits. Seran com els marcs. Vale, llavors ficarem un en... O sigui, la porta ha de quedar una cosa així. Com una enya d'Espanya. Vale, però sense això elevat. Doncs això. Ara ho encolarem. De fet, sempre està molt bé com fer servir la pròpia porta de referència pel tema del tamany. I aquí, com sí que és cola blanca amb fusta, s'assecarà prou ràpid. Doncs ens agafem una punta, no un cop ho tens, ja ho pots fer aquí, com de fet el de baix ja l'hem mesurat. Veieu? I el que farem és tallar una d'aquestes per la meitat. Vale? I el ficarem així travesser. Podeu fer que encaixi. O sigui, si sou tan bons modelistes que literalment quan treballeu fusta de balsa us poden dir Jesús de cal fuster, fantastiquíssim. Jo no ho soc tant, i de fet també les portes que jo em faig pels tancats de casa tampoc solen ser aquí el paradigma de la precisió. Però mentre quedi una així en diagonal, ha de ser més gros. Poder aquest? Aquest. Clar, perquè la diagonal sol ser més llarga que en l'horitzontal. Llavors, si no ho fas bé, problemes.
perquè se't queda curta. Ara a veure, i de fet ara farem la fantasia de tallar. Així. I així. Sempre ho he de repassar, això. Mireu quina porta he fet. Que xula, eh? Opa! No! Cago en la puta. Bueno, res. Res, tot té solució. Doncs ara això deixarem que s'aixugui i quan estigui sec la ficarem aquí, recordeu. Pel tutorial que vaig fer dels tancats i tal, aquesta tècnica la podeu fer servir per fer portes per aquells tancats, que ja us ho vaig ensenyar. Doncs les vaig fer així, ja heu vist com és la tècnica. Llavors ara mentre, bueno, cal esperar que això s'aixugui bé. Mirem si són caixes, si no retallarem algun maó d'aquests. Recordeu sobretot això d'aquí i res, la porteta ja està feta, vale? Bueno, doncs aquí tenim... Ja vaig fer les 3 files, ho tenim, i ara, quan col·loqueu això, veureu que automàticament encaixa perfecte. Veieu? Ara fa molt més goig. Em podíeu deixar 2, que es veiés més això, però això va a gustos. Aquest l'he fet de 3, si ho feu amb tanques també es veurà més. I res, llavors la porta va encaixada. Tachan... Doncs ja ho tindríem. Ara ficarem sorra per tot això i quan tinguem la sorra començarem a pintar, d'acord? Doncs bueno, ara sí que ja ho tenim tot ben enganxat amb la sorra i tot, llavors ho pintarem, vale? De moment pintarem amb un marró la terra, opa, i amb un negre els maons, d'acord? I llavors farem com a tutorial dels pinzells secs de marró més claret, pinzells secs de gris, ho amorosim tot, ho fem una barreja amb el color os i fem l'streaking grime i tot. Això no té gaire més misteri i us ensenyaré un cop acabat perquè ja ho heu vist a altres episodis i ja està. Doncs ja tenim això amb els colors base, llavors bàsicament és pintarem el gris. Se m'ha fet un tap. Aquests tipus de pintures grosses ja ho fan a vegades, el dels taps. Llavors heu de vigilar perquè si no surt no apreteu molt, perquè si no literalment us explotarà a la mà i esquitxarà per tot arreu i serà una puta merda. Ho dic perquè m'ha passat. Llavors és com... Els pots de pintura de workshop en aquest sentit són horribles perquè, com ja sabeu tots, els fan perquè s'assequin ràpid i aquestes coses, però mai us explotaran perquè no tenen dosificador. I el dosificador el carrega el dimoni. Però bueno, per això, si veieu que la pintura no surt un dia, no apreteu, perquè explotarà. Obriu el pot, o fiqueu una agulla, però segurament vol dir que s'ha fet com una pasta al costat, i bueno, que no podreu pintar fins que la traieu, vale? Bueno, clàssic pinzell sec de gris. Sí, estic repetint una mica el que vam fer a lo de les tanques, però bueno. Llavors ja us explicaré una mica per què recomano aquest tipus de camps, així tancats. Tancats és bàsicament perquè li dona una miqueta del toc. Però realment, per depèn del període històric que feu, tenen sentit o no tenen sentit. O sigui, us explico. Bàsicament, fins que no es comença a desenvolupar el mercantilisme / capitalisme inicial i tal al Regne Unit, això dels enclosures, que li diuen ells, o sigui, els tancats, no està gaire desenvolupat, vale? El que solien tancar són els camins. Per què? Perquè pels camins passaven molt de bestiar. Passaven ovelles, cabres i aquestes coses. Com us vaig explicar al vídeo dels matolls i aquestes coses, solien passar molts. Llavors, què passa? Que com estava tancat el camí, no feia falta tancar el camp, vale? I com hi havia molts puestos, bueno, molts, hi havia puestos que eren com comunals, no sé què i tal, doncs el tema de tancar coses és una mica més tardà. Llavors, si feu un napoleònic tardà, Bolt Action, o fins i tot el Senyor dels Anells, perquè considero que jo al final
com és una mica el que Tolkien veu al seu món, i el seu món ja és capitalista, jo crec que els hobbits, per exemple, sí que han acabat les fingues. No tinc gaire coneixement de legislació i modus de vida dels hobbits, però bueno, és la meva interpretació. Llavors, per exemple, jo si fes coses medievals o antigues, com per exemple, jo que sé, Saga, Lion Rampant, Hail Caesar i coses d'aquestes, jo el que faria bàsicament és, en comptes de ficar murs d'aquests, o fiques tanques, o si no, tancar els camins, o si vols jugar a camps de conreu, que és una cosa superefectiva i tal, el que faria bàsicament és, com es diu, fer una base simplement amb gespa, ¿vale? O sigui, com una base MDF, com això sense el mur, i ho col·loques perquè així s'integra molt millor a la taula. Que d'aquesta manera et treus possibilitats de, si vols jugar a una taula nevada, ok. Però no sé. També no sé si us ho vaig comentar abans, però que és com estem fent servir també, entre cometes, un blat que és molt petit, perquè històricament el blat era molt gros, perquè la gent feia servir la palla per moltes coses. Jo que sé, el matalàs, antigament eren matalassos de palla, hi havia els animals de tir i de càrrega menjaven palla i herba i tal, llavors eren més o menys, jo que sé, 1,70 m d'alt o 1,50 m. Llavors això, que ho tingueu en compte si feu històric, que són aquestes collonades, però que no us vingui després ningú, bueno, well actually, els murs aquests no existien a l'època romana, i tu, ja ho sé, m'ho va explicar l'Albert al seu vídeo de com fer camps de conreu, però igualment, com ho vull aprofitar per fer altres wargames, ho faig d'aquesta manera. Gràcies i tinc un bon dia. Literalment li dieu això. Us apunteu al notes del telèfon mòbil i si mai us surt així algú, li podeu respondre, vale? Doncs bueno, quan estigui sec això farem el gris aquest i llavors farem l'os a tot vol i ja farem els olis i aquestes coses, vale? Pues res. Bueno, això ja ho tenim amb els colors, llavors ara farem l'últim pinzell sec, el clàssic de color os, vale? Però el que no us he dit és que farem també una altra coseta, vale? O sigui, aquí, el de sempre, vale? El ressaltat aquest, no us he que fiqueu gaire, millor menys que més, perquè sempre podeu anar a repassar una vegada, però si us passeu no podeu anar enrere en el temps. Si algú sap anar enrere en el temps, que m'ho digui per privat i, hosti, és un superpoder bastant interessant, però bueno, poder no el faríem servir per repintar coses de Warhammer, no? Llavors, bueno, una mica ja ho tindríem. Ep! No del tot. Això d'aquí, també per aquí dalt li fem el pincell sec. Veuré com canvia, vale? D'així. Així també servirà per treure una miqueta 4 palets que s'obrin. Sobretot molt sec, perquè si no cardareu aquí una cosa ja fastigosa. Però bueno, opa, que em surt disparat. Veieu com ha canviat? Sembla que no, però em va canviar molt. Llavors també com l'haureu tallat, també és com estigueu una estoneta com desfilant això. Jo també amb unes tisores vaig retallar una mica les puntes, vale? Perquè si no hi ha vegades que hi ha coses que sobresurten i tal. I res. Cara d'una aliada. Llavors, tachan, que és com una mica així, ja ens valdria. Veieu que ja està xulo, però bueno, el que farem és fer els olis i fer la gespa, vale? Podem aquest no faig gespa, perquè com ja en tinc de gespa així el puc fer nevat o jo què sé. No sé, ja m'ho miraré. Però bueno, ara farem aquí els olis i això no, Això, com sempre, com diu Workshop, això és push fit. Ara no ho podré treure. Per això sempre unes pinces van bé. Ho traieu, vale? Doncs res, bufeu els pèls, farem els olis i us ensenyo el resultat final. Bueno, aquí tindríem el resultat final dels camps de conreu, vale? Aquest és el que hem fet. Vale, és una mica més fosc perquè no li he ficat aquí res, que em fa falta per una taula al cap de setmana.
Però si li fiqueu això, quedarà això, si li fiqueu neu, ficarà neu. Aquí a dalt a la muntanya, a Catalunya mateix, a l'abril sol nevar, i la gent sempre és cereal. Bueno, no sol nevar, però pot nevar, que és la nevada aquesta del cucut. Llavors, per què no pot passar als mons de fantasia? Llavors, bueno, això, jo també recomano, un cop tingueu això, que us podeu imprimir algun carro, per si hem de traginar les eines, per exemple, bales de palla, tonteries d'aquestes que dius, hosti, barrils, sobretot, per exemple, coses d'aquestes que dius, buah, queda superbé i dona com el punt de realisme, perquè podem començar a segar el camp del costat i aquests, i això, és el dinar dels jornalers, dels segadors. Saps què vull dir? Llavors, com aquestes tonteries, quan ho feu, donen molta més vida i expliquen una història, perquè un camp sol no explica res. Un camp tancat ja t'explica alguna cosa, però quan hi ha això, dona la sensació de que està viu. És com, no sé si mai heu anat quan éreu petits al pal, anem a mirar pisos a la immobiliària perquè ens hem de mudar o no sé què. I anàveu com a la típica casa de promoció, no sé què i tal, que estava com sense moblar i sense res, o com uns mobles que dius, aquí no viu ningú. Doncs el mateix, una taula ha d'explicar una història, ha d'explicar com la història de la gent que juga. Si jugueu amb elfs, ha d'explicar història èlfica. Si jugueu amb bretonians, història bretona, vale? Llavors, amb aquests elements petits en 3D, bits de fantasia de les matrius, el que sigui, o fet a mà tot, podeu donar aquesta història, vale? La podeu explicar. I així amb la taula tot serà encara més immersiu, d'acord? Doncs bueno, ja com fer camps de conreu.